Vegem quins són els requisits per accedir al màster. L'ordre del Ministeri que estableix el pla d'estudis a l'apartat 4.2 diu que per accedir al màster cal complir dos requisits. El primer és el d'acreditar el domini de les competències relatives a l'especialitat que es vol cursar. Per això disposem a la pàgina del màster de les titulacions que donen accés a cadascuna de les especialitats que tenim activades. Hi ha una taula amb els graus i una altra amb les titulacions pre-Bolònia. En aquestes taules hi trobarem les lletres D i A. Quan hi ha una D vol dir que l'alumnat que accedeix amb la titulació indicada té accés directe, és a dir, que amb la seva titulació ja acredita les competències relatives a l'especialitat. Quan hi ha una A és perquè caldrà fer una prova d'accés per tal d'acreditar aquest domini. El segon requisit per tal d'accedir al màster és el d'acreditar el domini d'una llengua estrangera equivalent al nivell B1. Es considera llengua estrangera una llengua que no és oficial a l'estat espanyol. A l'apartat de la pàgina del màster on es parla de l'accés hi trobarem les taules d'equivalències proporcionades pel Servei de Llengües. Aquestes taules d'equivalències les podem consultar per saber com podem acreditar el nivell B1. I si no se disposa de cap acreditació, la universitat convoca proves de nivell tots els anys. Són proves generals, no són específiques per al nostre màster.